Hola, jo sóc la Mary i això és el resum de lectures del febrer i el març. Hola a tothom. Bé, aquest vídeo serà un vídeo accidentat, ja us ho dic ara, perquè en qualsevol moment apareixeran algun dels meus dos fills per aquí, és a dir que hi haurà 1000 talls, ja normalment de per si ja n'hi ha de tall, doncs en aquesta ocasió encara serà més. A més, sento picar amb un fill per la paret amb el guix, té el braç trencat, per segona vegada s'ha trencat el braç pel mateix lloc, és a dir que un dia o estaré a la presó jo o m'aprendran els fills, això està clar. I està picant amb el guix a la paret, pam, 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 pam. Bueno, fluixet, suposo que no la rebentarà. Per això serà un vídeo segurament accidentat i apareixeran en qualsevol moment. Jo ja ho sé, no sé per què collons em poso a gravar el divendres sant. Doncs mira, tinc festa, què hi farem? Doncs faig feina. I em quedava pendent les lectures de febrer sobretot. Bueno, us deixo d'històries, val? Aquest febrer i aquest març he llegit 5 lectures. Tres d'aquestes 5 lectures han sigut lectures conjuntes, 2 en clubs de lectura i una altra amb el club de lectura de casa que tenim a casa. Ha estat unes lectures conjuntes super gratificants perquè aprens moltes coses dels altres components del grup i això està molt bé. I començarem per la primera lectura conjunta que vaig fer, que va ser a casa, però abans dir-vos també que he abandonat 2 llibres, val? 2 llibres pels que portava ja la meitat del llibre. Un ha estat, que us el deixaré per aquí amb la imatge, un ha estat Els Eduardians de la Vita, aquest és dels últims que va treure Edicions Viena, del Club Victòria. Se'm va fer molt pesat i el vaig haver de deixar. Bé, retrata una miqueta la societat dels finals del XIX a Europa, sobretot, bueno, a Anglaterra, i a mi se'm va fer molta bola perquè, no sé, semblava que només tractés un tema, no? La relació d'un home jove, d'un aristòcrata jove amb una dona també de l'alta societat, no? Amiga de la mare d'ell, no sé, se'm va fer una bola, tio, se'm va fer molt pesat. Només parlaven d'aquesta relació i no el vaig acabar, i això que tenia em sembla que 200 pàgines com a màxim. Bé, no em va acabar d'agradar, el vaig deixar. L'altre abandonat va ser La fàbrica de l'absolut, del Karel Capek. Era una lectura molt irònica i simbòlica també, perquè tracta doncs de que un fabricant crec que era de bombetes, crea la màquina de l'absolut, que és que aquesta màquina quan l'engegues crea poder diví, diguéssim, i llavors encomana a tots aquells que estan allí, els converteix, diguéssim, i fa coses, doncs, miracles i coses així. Estava molt bé, però vaig pensar, no sé, també em devia cansar o devia passar per davant meu un altre llibre que crec que va ser l'últim llibre que us explicaré avui, i el vaig deixar. Ja l'he tornat a la biblioteca, segurament seria un llibre que hauria continuat, però bé, em caducava el temps de la biblioteca i l'havia de tornar. Tenia un estil molt irònic, era força irònic i estava prou bé, no sé. No em va acabar de fer, parlava força de la màquina, de coses d'enginyeria i potser em falta una miqueta de fons, no?, per entendre també la situació política del moment en què està escrit el llibre. I bé, bueno, em sembla que és txec aquest autor dels anys 50 o por ahí, ara no ho recordo, el vaig deixar. Aquests són els abandonaments que vaig fer i continuem per la primera lectura que vam realitzar a casa amb els meus fills.
Aquesta va ser l'Odissea, escrita per Meritxell Blay, il·lustrada per Jenny Espinosa. És de la Casa dels Clàssics, de la col·lecció o del segell Inuc Plus, d'aquesta editorial Inuc, que deu pertànyer a la Casa dels Clàssics. Les il·lustracions són molt xules, molt boniques, i doncs t'explica la història d'Ulisses quan... Ui, espera, que no, ara no agafaré cap dibuix. Veieu? És xulo perquè són capítols curts i, bueno, la Berta, com que està llegint el Percy, ja ho he dit algun cop, doncs li agrada molt la mitologia i així anem fent, jo també, a mi també, ens posen al dia. Sí que són llibres de nens i això, però ho expliquen d'una manera prou amena i és com una aventura. Llavors els tios s'enganxen, llegeixo jo normalment, algun dia llegeix la Berta també, però estan molt bé, està molt bé. Aquí ens parla, doncs ja ho sabeu, del viatge de tornada de la guerra de Troia d'Ulisses, no? O d'Odisseu. Diem Ulisses perquè Ulisses sembla que quedi millor que Odisseu, no? Odisseu és en grec i Ulisses en llatí. Per exemple, li diem Ulisses. Aquí li diu Odisseu, Aquí parla d'Odisseu perquè és l'Odissea i l'Odissea és grec. No! Diu Ulisses, diu Ulisses, pensava que deia Odisseu. No, doncs Ulisses, diu Ulisses. Doncs això, parla del viatge de tornada d'Ulisses cap a Ítaca i els problemes que es trobarà, no? Ell va anar a la guerra de Troia i no volia anar, Ulisses no volia anar a la guerra de Troia, va fer veure que estava malalt per poder evitar anar a la guerra de Troia, però finalment van veure que estava mentint i el van fer anar a la guerra de Troia. Es va passar 10 anys esperant la guerra de Troia, perquè no va durar 10 anys la guerra de Troia, sinó que estaven davant de Troia i la guerra em sembla que va durar 10 mesos, els 10 mesos finals d'aquests 10 anys. I llavors van haver de tornar cap a casa. Al tornar cap a casa, es veu que va agafar el camí llarg i també va tardar 10 anys més en tornar a Ítaca. Llavors passa per una sèrie de proves, de monstres, el camí és un camí una mica feixuc. I ens va explicant aquests capítols curts, totes aquestes proves que li posen els déus per poder tornar a casa, no? Està molt entretingut, ens ho vam passar superbé. De fet, hi ha un altre llibre que és igual, que són els mites grecs. És també il·lustrat, és de la Casa dels Clàssics, també està il·lustrat igual per la Jenny Espinosa i escrit, el text està adaptat per la Meritxell Blay, que es diu Mites grecs. És aquest, Mites grecs, i també ens explica els diferents déus i deïtats, nimfes o personatges que creuen més, una selecció de déus que t'expliquen què fan, d'on venen. Amb unes il·lustracions, veus aquestes il·lustracions, ja és d'un altre il·lustrador que es diu JK i res. També ens està agradant moltíssim. No sé, estem aprenent molt i la veritat és que només tens ganes d'aprendre més, de conèixer sobre la mitologia grega. Al final, totes les històries que llegim actualment es basen en aquests mites i en aquestes històries clàssiques, no? Ens ho vam passar molt bé. Ells estan enganxats a la mitologia, de moment, que duri. La Berta vol venir amb mi a veure l'Odissea al juliol, la pel·lícula del... Ara no sé quin director és, perquè no en tinc ni fava jo de cine. Del Nolan, no? Del Nolan, que surt el Matt Damon, que deu fer d'Ulisses, i vol vindre amb mi a veure-la. Jo també vull anar-la a veure, jo crec que serà un pèl violenta, però, ho passarem bé. El següent llibre que vaig llegir també va ser una lectura conjunta.
vaig trobar-me una publicació ja cap al gener, perquè ells ja preparen el terreny, la Marta de l'Ectomarta i l'activitat subterrània ja preparaven el febrer gòtic, i em vaig veure una publicació que posava que si volíem participar en una lectura conjunta de El misteri de Salem Slot. I jo vaig pensar, calla, que aquesta és la meva oportunitat d'entrar-me al terror, no? Jo no llegeixo mai terror, vull dir, Déu mos en guard, jo llegint terror, no? Jo sóc una cagada. L'última vegada que crec que vaig tastar alguna de terror va ser en algun túnel del terror de quan van inaugurar Port Aventura, i anava darrere de la maleta del Pep, del meu home, sense mirar res, és a dir, és com si no hi hagués estat. Era insuportable, no ho puc suportar, tinc molta por. I després no crec en res, vull dir que... Però jo no sé què passa, que les pel·lis també em fan molta por, tot em fa molta por. Llavors dic, entraré en aquesta d'allò, li diré que participo i em quedaré a mitges sense participar, al final sense dir res, i deixaré el llibre. Però bueno, li vaig escriure, em vaig atrevir, i em va dir que sí, que d'això, que entre tots ja veuràs que ens ho passarem molt bé, no sé què, no sé quantos. Total, que vaig començar, no? Aquí ens presenten aquest llibre. No tinc el llibre, també el vaig agafar... Ah, sí que tinc el llibre. Oi, sí me'l vaig comprar. Un moment. Sí que el tinc. És que me'l vaig comprar. Llavors, com que me'l vaig comprar, ja no em vaig poder retirar, és per això. Vaig dir, mira, jo me'l compro. Si li dic que no, bueno, el tindré per una altra ocasió. Bueno, me'l vaig comprar i així em vaig fer la valenta i vaig participar en la lectura conjunta. Aquí ens trobem un escriptor, Stephen King, jo 2 o 3 llibres que m'he llegit d'ells en 2 ocasions ja són escriptors, 2 o 3 llibres que són escriptors, no? Que la professió d'escriptor surt per allí sempre. És un escriptor que torna al seu antic poble quan ell va viure de petit amb la tieta, que torna per superar un trauma, no? Que quan eren joves, amb una colla d'amics, doncs, van entrar dintre una casa, un casalot, que feia molta por ja en aquella època, perquè hi vivia una família. Semblava que tractés amb temes així com estranys, coses de bruixeria. Bé, no sabien ben bé què és el que passava en aquella casa. Bueno, total, quan ells eren joves, l'home de la casa, el senyor Marston, va assassinar a la dona d'un tret al cap i ella es va penjar, val? Dies després o temps després fan una juguesca al Ben amb els seus amics a veure qui entra dintre la casa. I ell entra dintre la casa i es troba el senyor penjat, vale? I ja només comença així la història, val? I és el primer efecte que et fa a l'Stephen King. Clar, tu vols continuar llegint. Jo allí ja em vaig cagar. Però és un cagament bé, és un cagament que es pot suportar, trobo jo, per mi. El que passa que te genera tanta intriga i tantes ganes de saber el que passarà que aquesta por es veu com deixa passar per davant, no?, aquestes ganes de saber. I es queda una miqueta en retirada la por, no? M'ho vaig passar també molt bé, perquè aquest poble hi passaran coses. Aquest poble és un poble de per si que ja està corromput, però amb l'arribada del Ben, que arriba al poble, però a més arriben al mateix temps 2 personatges que són molt misteriosos i alguna cosa tramen, no? A poc aquest poble continuarà corrompent-se, és a dir, des d'un principi el poble no era un poble, diguéssim, molt amigable. Això ho vas descobrint a mesura que ell et va presentant els múltiples personatges que hi ha, perquè hi ha molts personatges. Hi ha una part que just després de la presentació del Ben, que serà el protagonista, la Susan i algun més, ve una part de personatges que si no t'apuntes, almenys jo vaig haver d'apuntar-me, doncs són petits fragments d'una pàgina que et presenta cada un dels personatges
mentre parla d'un dia normal, no? Et fica les 9 del matí tal persona se'n va fer no sé què, bueno, doncs tu apuntes una miqueta amb una frase qui és cadascú i això t'ajuda després a l'hora del desenvolupament doncs, a situar cada personatge i això a mi em va servir bastant. I doncs molt bé, o sigui, a mi em va agradar moltíssim, vaig divertir-me com feia temps que no em divertia. M'ho vaig passar bé i les tandes se'n feien curtes, és a dir, m'havia d'esperar a començar per arribar doncs al dijous, no sé si era el dijous que comentàvem, per llegir-me el contingut el més a prop possible del dia de la tanda, no? de comentar la tanda, perquè és que si no em volava el llibre. I també em va ajudar a treure'm de sobre aquesta mena d'avorriment que em va quedar després de llegir-me Stoner. Jo crec que per el culpable de que jo hagi abandonat aquells 2 llibres que us he parlat al principi va ser Stoner. No trobava res que em cridés tant l'atenció com per seguir llegint. I Stephen King ho ha aconseguit. Ha aconseguit poder-me treure la llosa del damunt de Stoner perquè, clar, és que tot el que llegia després no em motivava, no? No em motivava. Em va deixar superbuida, superbuida. Llavors, aquest llibre està molt bé. De fet, me vaig comprar fa poc, que va sortir, Carrie, me l'estic guardant per quan no pugui aguantar més i me'l llegiré. I després he anat a la biblioteca, l'altre dia vaig anar a la biblioteca amb els meus fills i ells van agafar no sé quantes pel·lícules, perquè ara pots agafar com a 30 documents, no sé vosaltres, però aquí a Tarragona pots agafar 30 documents, o sigui, 30 ell, 30 ella i 30 jo. No arribem a aquest punt. Bé, vaig agafar aquesta novel·la després, vale? Després de Stephen King, que jo pensava que era antiga, però és del 21. És del 21, aquest llibre. Bueno, escolta'm, és del 21. Bueno, no sé per què us ensenyo si no ho veureu. És del 21 i jo pensava que era més antic, perquè dic que a la Biblioteca de Tarragona doncs igual són més antics. Bueno, total, que bueno, continuem amb Stephen King. No sé què m'ha agafat amb Stephen King, que m'ha enganxat moltíssim i crec que ja no el deixaré anar mai més. Tinc força bibliografia, llavors anirem fent. Aquí també a l'armari en tinc algun que vaig comprar de segona mà, el reread, i el que passa que són molt dobles i prefereixo llegir llibres més curtets de l'Stephen King, anar pels curtets i després ja si me ve doncs ficar-me a fons amb l'altre, perquè té sagues, vull dir que també tenim per llegir. La següent lectura que vaig fer va ser L'edat de la innocència, que també la vaig fer en lectura conjunta amb la Caravana Lectora. Aquí ens parla doncs, de l'edat del 1870 o així, a Nova York, on la burgesia, l'aristocràcia comença a davallar deixant lloc a la burgesia, no? Aquesta burgesia, aquests nous rics que volen fer-se pas a les èlits de Nova York, però que es miren, no? Des de l'aristocràcia, es miren amb mals ulls, no? Pensen que són vulgars i que no mereixen, no? Estar allí amb tots ells, no? En aquestes festes que es fan d'alta societat. Aquí ens trobem el Newland Archer, que és un aristòcrata que es vol casar o que té pensat casar-se amb la May, que s'estimen i porten una relació de nuvis des de fa temps. I bé, es casaran, no? Però abans d'això doncs, arriba a la família la cosina d'ella. La cosina d'ella li diuen la comtessa Olenska. És una noia que va marxar, es va casar amb un comte europeu, però ha marxat lluny d'ell perquè ja es vol separar, perquè doncs, se suposa que ha rebut doncs, maltractes i ella no ho ha suportat i ha tornat, diguéssim, amb la seva família a Nova York. És mirada amb ulls crítics, no l'acaben de voler integrar, és una persona que ha viscut món i això el Newland, l'Archer, ho veu
amb bons ulls, perquè la troba una persona lliure i que tenen molts punts en comú o li agrada molt com és ella, no? Així com la seva dona és una dona que segueix la tradició fil per randa, no es descuida res més, que fer el que li toca, no surt de la línia, doncs la comtessa Olenska no és així i es veu com massa moderna, no? Llavors aquí hi haurà un triangle amorós, però molt subtil encara, molt victorià, I això és el que crec que és bonic, no? I també com escriu l'Edith Wharton, no? Tenim aquesta traducció de la Marta Pera, que bueno, és segell de garantia i està molt ben escrit. Sí que diuen que és una escriptura, una traducció més amable que no pas les antigues traduccions. Ho podem mirar com algo bo o com algo dolent, si voleu. Jo ho veig bé, perquè jo vaig començar una traducció que tinc més antiga i sí que és veritat que és més farragosa i aquesta passa molt bé. Bé, això per gustos colors, que diuen, no? A mi, jo l'he llegit molt bé, aquest, i l'altre potser també l'hagués llegit bé, però al començar-lo i veure que és més, el llenguatge és més tradicional, és més literari potser, diguéssim. Bueno, jo aquesta l'he trobat molt ben traduïda, i no m'ha mancat res, Doncs, molt bé, vaig llegir-lo, em va agradar molt, no sé si li he posat un 8,5. L'Stephen King crec que li vaig posar un 9, no us ho he dit, però li vaig posar un 9, un 9,5, ja només per lo bé que m'ho vaig passar. Vam comentar molt amb la caravana lectora, les seves opinions són magnífiques, surts amb una tesi doctoral del llibre, quasi bé, i això està molt bé perquè aprens molt. Ara ve el punt de discòrdia. Jo, ja em perdonareu, ja em perdonareu, jo no sóc una lectora de fantasia, no ho sóc, he començat pràcticament ara, traient de banda que vaig llegir Harry Potter, no he llegit massa res més, però aquí ve la nota discordant, que no és que no m'hagi agradat, no és que no m'hagi agradat, però li veig molta diferència amb el primer, jo no sé. Trobo que ens ha deixat una mica que tot el que va saber fer bé a la primera, doncs aquí sembla que no se n'en recordi. Potser és que va escriure primer aquest i després va fer el primer, no ho sé, i llavors ja ho tenia més per la mà, però trobo que aquí, no sé, hi ha passatges que potser no... Bé, estic parlant del Pou de l'Ascensió de Brandon Sanderson, vale? A veure, m'ha agradat perquè són 800 pàgines i me l'he llegit en un mes i mig. Vull dir que m'ha agradat, no? Li he posat un 7,5, però sí que trobo, no us explico res de la trama, perquè si us explico alguna de la trama, doncs, escolta'm, trobo que li han sobrat pàgines, i hi ha passatges que veus que estan posats allí amb calçador i que no cal, o sigui, hi ha un moment que la Vin entra en un lloc, vale? Entra sense cap mena de propòsit, i només entra i és per veure unes passes d'un altre. Xic, si vas a un lloc que és perillós i has de tenir un propòsit, no vas allà per entrar i sortir, no, home, i per trobar-te aquelles petjades només, doncs busca-li una miqueta de cosa, busca-li una miqueta de... no ho sé, jo vaig trobar que moltes pàgines sobraven, això sembla, és que a més sembla la guerra de Troia. Sí, vale, pots dir, no, és que es tracta més la diplomàcia, vale, però és que arribat a la meitat i jo encara confongui personatges perquè per mi falten descripcions o falta treballar una mica els secundaris, tens 800 pàgines per, no sé, deixar clar una mica, no? Qui és qui, jo què sé, encara, hi ha vegades que encara confonia el Brisa amb el Bastos. Sí que cap al final potser dona més descripció d'aquests dos, però xica, fins al final, no sé, a mi m'ha defraudat una miqueta. I això, que li sobren pàgines.
Però bé, li he posat un 7,5. No estic descontenta del tot. És fantasia. I després també una altra cosa, que és molt purità. És molt purità. Jo no sé si arriba... Això és a nivell infantil, quasi. Vull dir, a la Vint li claven una cosa aquí al costat, en un moment, la fareixen aquí al costat, i ella es gira per no veure-li el pit. O sigui, a veure... I ja no dic res més, Bueno, això, queda dit, vale? No estic enfadada ni res, Déu mos en guard. Bé, aquí ho deixo. La següent lectura que he acabat ha sigut un llibre que m'ha agradat molt, és molt curtet, també el vaig agafar de la biblioteca, és de J.L. Carr. Mira, és que estic amb els coloms que, bueno... Si algú s'apunta a fer una creuada contra els coloms, que m'ho digui, per favor, perquè és que, bueno, no dic res perquè després tot se sap. Això, J.L. Carr, Un mes al camp. Un mes al camp. I la traducció és de la Dolors Udina, que també ho fa molt bé. A mi m'agrada molt. I aquest llibre m'ha recordat moltíssim al veterinari de totes les bèsties petites i grosses, no? El Harriet. M'ha recordat molt, el seu estil és molt semblant, però aquí ens parla d'un restaurador de murals medievals que és contractat en un poblet d'Anglaterra perquè creuen que hi ha un mural tapat a la part davantera doncs, de la iglesia, no? A la part de l'absis, diguéssim. I allí doncs, aquest protagonista, que es diu Birkin, doncs intentarà destapar aquesta pintura. A mi m'ha agradat moltíssim. Ell ha anat a la Primera Guerra Mundial, ha sortit molt traumatitzat i també es troba amb un arqueòleg que busca la tomba d'un familiar, d'una de les famílies doncs, que patrocinen tant que ell pugui trobar el mural com trobar la tomba d'un avantpassat d'aquesta família. I faran amistat, allí passaran coses. Ell també havia anat a la Primera Guerra Mundial, l'arqueòleg, i doncs aquest mes al camp serà un mes transcendental en la vida d'aquests personatges, sobretot del protagonista. És molt bonic, hi ha pel·lícula, també la vaig veure ahir, la pel·lícula, està protagonitzada pel Colin Firth i el Kenneth Branagh, i és molt bonica. Bueno, té els seus tempos, es veu una pel·li antiga amb els seus tempos, però jo crec que aquests tempos respiren doncs, una miqueta d'aquesta pau i d'aquesta tranquil·litat que té tant aquest llibre com també té totes les bèsties petites i grosses del Harriet, i és un clima molt, molt agradable, no? Són històries doncs, agradables. I ja està. Fins aquí el resum de lectures del Febrer i el Març. No em tingueu en compte la meva opinió de Sanderson, per favor. Jo em llegiré el tercer, i seré benèvola. Res més, doncs fins aquí aquest resum. Ens trobarem en el resum de l'abril, a finals de l'abril, si he llegit prou. Si no, sempre faig 2 mesos perquè depèn del mes, doncs llegeixo més o menys. I això ja en parlarem. He començat a llegir ja el Després, aquest, el de l'Stephen King, a veure si el tindrem, i també tindrem més mites grecs pel pròxim vídeo. I res, doncs fins aquí el resum de lectures. Ens trobem ben aviat. Adeu!